Benvingudes i benvinguts a la transmissió del Gran Premi de Jerez de MotoGP. Avui ens hem reunit amb l'Ian Pérez i el Marc Méndez. Bona tarda, bon dia. Bona tarda, Adrià. Bon dia. El Méndez debuta avui, de fet, al directe de Twitch del Mala Idea. El Gran Premi començarà d'aquí uns 10 minuts. Farem una mica de prèvia ara. Crec que ha sigut Quartararo, l'italià, el que ha fet pole position. El francès, Adrià, el francès. No és italià. La primera. O sigui, es diu Quartararo. Llavors és Quartararo. Home, si és francès, és Quartararo. Ja no m'agrada tant, tio. Mira que m'he comprat el Marca per estar informat i tens raó, Quartararo, equip de Yamaha francès. Sí, hòstia, no acostumen a... Una Yamaha satèl·lite, no? La de Quartararo. No, aquest any ja està És l'oficial. És oficial, ja. Però francesos, novament, a la MotoGP no acaben d'arribar, no? Bueno, bé. Normalment no, però l'any passat ho va fer molt bé i aquest any pues, Jo directament pel seu cognom he donat per fet que era italià, tenint en compte que sempre hi ha molts italians i molts espanyols. Bueno, com dic, queden 10 minuts perquè comenci la carrera. Si voleu, repassem el que ha passat en Moto2 i Moto3. Ho he dit bé? Sí, Moto3 i Moto2, sí, exacte. Vinga, a veure, recordem que és la primera carrera d'aquest nou mundial, no? Sí, Que serà una mica estrany, que només es disputarà a Europa, no? Correcte. Exacte. Sí, amb unes carreres, moltes són a Espanya, si no m'equivoco, són unes... La gran Crec que majoria. està la de Jerez, la setmana que ve és el d'Andalusia, també hi ha Aragó, hi ha Catalunya... Diria que han ficat una... No sé si a part Teruel o alguna cosa així, alguna cosa així. Sí, un altre de Teruel. I després... Pot ser que si Márquez ja era favorit, que es jugui només a Europa, a gran part a Espanya, que tampoc ha de viatjar tant, igual és més favorit encara, no? Bueno, no, suposo que les motos tampoc és tant la circumstància d'on corres, sinó el Home, circuit, el bé que et va les curves del circuit. Però ella es deu conèixer millor el de Jerez que no el de, no? Que no un d'Indianàpolis o una cosa d'aquestes, no? Normalment quan entrenes al teu país, no? Bueno, no. No té per què. Aquesta Van per tot el món igual i fan test a tots els circuits. Per controlar tots. El que paga té ja... L'única diferència que hi ha és que amb aquests circuits, que molts estaran repetits, pel que ens han dit, sí. Hi ha circuits que afavoreixen potser a Honda i potser els que són per Sud-amèrica o als Estats Units poden afavorir a Yamaha i aquests circuits no es correran. Llavors sí que és veritat que aquestes escuderies, aquests equips poden tenir alguna de favoritisme, però bueno, al final... Una mica d'avantatge igual tenen. Sí, al final Márquez és el favorit total i a partir d'aquí veurem si Maverick Viñales o Quartararo Dovizioso, però que avui surt en 8ª posició, doncs poden competir al Mundial a Marc. Recordem que Márquez és tercer, surt tercer. Sí, surt tercer. Però bueno, tenia el millor ritme d'entrenaments, tenia el millor durant tot el cap de setmana. El divendres, vaig sentir a la ràdio el divendres i vaig dir, hòstia, van dir MotoGP, normalment canvio la sintonia, però com que sabia que el diumenge havia de venir aquí a parlar de motos, dic, deixaré veure què diuen, i van dir que el Márquez estava arrasant el divendres, Sí. però en canvi ahir va fer tercer. Bueno, al final és tota una volta, es va decidir... Lo bo i lo dolent que té el Márquez, que té un ritme molt constant. I això, al final, la carrera és lo important, i a una volta doncs, tampoc és el millor. Bueno. Anava a dir de Moto3, que ha començat fa un parell d'hores ja, ha guanyat un tal A.Arenas, jo me la jugaria amb un Àlex Arenas. Albert. Doncs, bueno, estava allà, Pilot al pal. Albert Arenas. Albert Arenas, que és del Ángel Nieto Team, Sí, que és un equip que existeix ara, no? No ho entenc? exacte. Quan va morir Ángel Nieto... Van crear l'equip o Diria que van sí. agafar el nom d'algun altre equip, no? Igual? Crec que el van Perquè crear és un de nou. equip nou, hòstia, ja han començat Sí. fort, perquè primera carrera i Albert ja Arenas porta ha un guanyat. parell o 3 d'anys, aquest equip. Ah, bueno, funcionant. vale, perquè va morir Sí, fa un parell d'anys. va morir, Però va sí. morir l'estiu passat, no? Crec, Ángel Nieto. Sí? Igual estem fotent aquí la primera gamma. Jo crec que fa 2 anys o 3 segur, sí, no? segur. Sí, bueno, va ser un estiu, si jo recordo que va ser un estiu, però ara em pilleu. No ho sé. Diem, Moto3 ha guanyat és català, l'Albert Arenas? No tenim Jo diria que informació, sí, però ara no estic segur. Bueno. Bona escola catalana. I pel que fa a Moto2, que han jugat ara fa... Bueno, han jugat, no? Al final és un esport. Luca Marini, el meu company. Aquest sí que és italià, eh? Aquest sí que és italià, home, Marini no ets italià, llavors ja tenia un problema. I Nagashima ha fet segon i Javier Martín. Jorge Martín. Jorge queda més de moto. El que semblava Jorge que Canet era un dels favorits de la carrera i al final ha quedat cinquè. finalment, No sé si anava segon abans o La tercer. segona ha tingut una errada, s'ha passat, s'ha ficat cinquè i ja no I ja no ha aconseguit remuntar.
Bueno, queden ara mateix 7 minuts. Si voleu repassem... Tenim aquí la parrilla, si voleu Una comentar mica la el Marc avui. parrilla. Avui m'he llevat, he anat al... Vols fer tu, Marc? Vols debutar amb la parrilla o no? Bueno, si voleu. Tenim parrilla aquí, Em vinga, doneu va. el plaer. Anem a repassar la parrilla. Bueno, primer de tot, diem que Rins, que era vuitè, va fer vuitè, Sí? va caure i no correrà avui. No sabem si la setmana que ve podrà córrer, però han dit que no podrà córrer, així que Dovizioso, que era el 9è, passa a vuitè. No sé si aquí ho tenim corregit, però... Aviam si arribem fins No, a aquestes crec que no. posicions. Crec que no, crec que s'ha de Rins. Bueno, com ja hem comentat abans, la pole la té Quartararo. Després, a la segona posició, Viñales. I per últim, a la primera línia, sortia Marc Márquez. Amb el millor ritme, però no amb la millor volta. Bagnaia quart, el nou de Ducati, que li ficarà les coses complicades, o la intenció de ficar-li les coses complicades a Dovizioso aquest any, a Ducati. Cinquè Miller, sisè Crutch Crowlow, amb la satèl·lite de Honda. Després, el setè serà Pol Espargaró, Sí. que serà el pròxim... Miller és l'australià, no? El Miller. Australià, sí, Sí. correcte. Ja és? Sí. M'apunto un tanto aquí. Bé. Bona. Espargaró, el pròxim company de Marc Márquez, de l'any vinent. Correcte. I després tenim a Dovizioso, a la 8a posició. Rins, que sortia 9è, com hem dit, està fora, així que Morbidelli sortia Serà el 9è. Morbidelli. Serà el 9è. O sigui, era al revés. Dovizioso estava 8è i Rins 9è. Sí. Després de Morbidelli tenim a Rossi, una mica enrere. I podem parar aquí ja, si vols. Sí, podem parar. L'únic a destacar, el company de Marc Márquez, el seu germà, Sí. Àlex Márquez, que surt a l'última posició. Per lo que sigui, no? Una abraçada. Sí, Per quin motiu van junts? O sigui, per aquest tio, perquè està... No ho sé. És que un queda tercer, l'altre queda 21. La cosa està que... És molt estrany, no sé Pot ser que sigui més màrqueting o més, no? Per Va dir, ser- van a ser hermanos és un juntos. molt bon pilot. L'estrany és que estigui al penúltim o últim, que no entrava, jo crec, en els plans de l'equip d'Honda. Però bueno, el que em sembla estrany és que un equip que ha fitxat a Àlex Márquez per l'any que ve ja tingui un substitut, que és Pol Espargaró, no? És raro, això, no? O sigui, 2021 Pol Espargaró passarà a Honda oficial i Àlex crec que baixen com aquestes motos que se li diuen satèl·lite, no? Que són com les canteres, diguéssim, el filial de les de motos les oficials. antigues de les oficials. I després Rins, que era Suzuki, el seu company és... Mir, que surt a la desena posició ara. No, desena... Bueno, era 11è, però al final surt en la desena Sí, posició. correcte. I bueno, estem veient ja com el cotxe del safety car està passant per la pista, així que en 5 minutets començarà el warm-up, imagino, la volta d'escalfament i ja tindrem la sortida. En 5 minuts comença tot plegat, estan fent les últimes entrevistes ara en directe, ho estem veient per DAZN, però ens escolteu pel Mala Idea 750, pel nostre canal de Twitch. I hi ha una competició molt divertida, mentre jugui aquesta carrera, una competició molt divertida, que és endivinar, l'Ian i el Méndez estan bevent els dos de la mateixa, d'una copa que té el mateix aspecte, però una és aigua i l'altra gin tònic. Heu d'endivinar, a mesura que vagi passant la transmissió, qui està bevent aigua, qui està bevent gin tònic. O sigui, a través dels comentaris, sisplau, si ens podeu anar fent aquesta porra, no? Ian gin tònic, Ian G, Méndez water, aneu fent la porra i nosaltres, quan acabi la carrera, quan estiguem entregant el premi segurament a Marc Márquez, direm qui està bevent gin tònic i qui està bevent aigua. Bueno, no és gaire difícil, només que mirin el gel del got i ja està, Bueno. Jo Jo a l'aigua m'hi poso gel. Ah, bueno, Clar. està bé. Bueno, qui creieu que guanyarà la carrera avui? Bueno, l'aposta fàcil és Marc Márquez. Marc Márquez? Tu, Adrià? Jo vaig amb Quartararo. És que Quartararo és molt bon pilot. Jo, sí, mira, si Márquez no existeix, o sigui, traient Márquez, que farà la típica carrera de tirar, treure-hi 30 segons i s'acabó la carrera, apostaria per Viñales. Bueno, Viñales tenia bon ritme, no?, aquest cap de setmana. Molt bon ritme. L'únic problema que té aquest senyor és les sortides, que hi ha un dia que et surt espectacular i l'altre es fica... El típic... A mi em recorda una miqueta a Pedrosa. Sí, correcte. El pecho frío, de que sempre fa una bona classificació, té bones sortides, quan comencen els avantaments no se la juga tant, llavors aquí Márquez, que és més agressiu, com Rossi, Quartararo és molt agressiu també, Dovizioso també és molt agressiu, doncs és quan ell acaba quedant quart o cinquè, i m'estranya, perquè amb la Yamaha i amb el bon pilot que era, me'n recordo, a Moto2,
No, molt, Em sembla molt estrany. I atrevit, però aquí una vegada arribat a Imagino que aquí MotoGP, poden notar molt el pes de la moto també, i no sé, crec que no és gaire gran. la confiança amb les gomes també fa molt. Diu, pel que he llegit i he vist, diu que aquest any té moltes bones vibracions amb la moto i les gomes. El que m'agradaria preguntar-te és si sabem, jo diria que és el que surt 12è ara mateix, que és Petrucci, que és un dels pilots que sempre dona bastanta guerra, i surt Correcte. 12è. Tampoc he vist a Crutchlow, no sé si l'has mencionat, no sé si surt 6è o 7è, potser. Crutchlow, 8è. 8è. Però Petrucci sí que és veritat que entre els 10 primers... Un circuit de no estil Ducati, amb molta curva, poca recta llarga. Exacte. Al final això penalitza les Ducati. Bueno, aquí veiem ara la volta d'escalfament, com Maverick ha fet com un petit assaig Sí, de la sortida, mentre sortida, Márquez ja. està passejant aquí la moto. Ell, minuts abans de la carrera, quan estaven fent-li l'última entrevista, ho deia. Diu, el meu objectiu és sortir bé i tirar. I tirar Això Márquez, No, Maverick. Maverick. Ah. Tirar i marcar jo el ritme de carrera. Bueno, és Ja que crec veurem, que és aviam una de si- les opcions que té, perquè Sí, si deixen l'única. que Márquez es fiqui líder, aquí sí que poden tenir problemes ja de que la Honda Al final, arrasi al entenc que ell mateix també sap que el que cuida millor les gomes és Márquez, i a finals de carrera, com tinguis a Márquez una mica a prop, està gest. Bueno, potser ha fet això perquè també Márquez no acostuma a sortir bé. No sé avui sent tercer, però quan surt primer sempre cau a la tercera o quarta posició i li toca començar a remuntar. Sí, sí. Aviam. Doncs estem ja al warm-up, quedaran uns 30 segons, un minut perquè arribin a la línia de meta i començarà aquest circuit de Jerez. Atenció, el meu amic Quartararo posa que és la segona pole consecutiva en aquest circuit, o sigui, entenc que se li dona bastant de Jerez L'any als entrenaments passat va donar molta guerra. i a la carrera, o sigui, ojo, L'únic que no ha guanyat cap carrera a MotoGP. Com que no? No ha guanyat cap Mai ha carrera. guanyat cap Mai ha carrera? guanyat. Porta 2 anys així bons. Sí, això me'l recordava a les primeres posicions, però... Sí, però al final la seva moto no és de les oficials, llavors... Enviem una abraçada, Carlos Checa, Àlex Cribella, que estan com a comentaristes a The Zone, són uns grans... Bueno, són molt fans, al final, de Cribella, sobretot. De Cribella. Bons amics. Sí. Tenim la gorra de Cribi. Gorra de Cribella, sí, que És de Cribella, aquesta? Bueno, és de quan va guanyar el Mundial, la gorra és que els hi dona. Bueno, a mi no m'agrada gens aquesta gorra, però és A una mi cosa tampoc, però personal. teníem aquí els meus companys del Mala Idea. Correcte. I tot el que sigui de motos cap endavant. tu. Exacte. Doncs estarà a punt de començar això, Ian, Amb Sí. Quartararo primer, Viñales segon i Márquez tercer. A veure sortida què tal, a veure Quartararo si aconsegueix sortir bé, a ficar-se en la primera posició, és Maverick el que arranca i intenta marcar el ritme, com ha dit el Marc. Veiem a Márquez a la tercera posició, ja surt les banderes de pista, està apagat el semàfor, ara s'engega, està a punt de començar el Gran Premi, surten els pilots, Quartararo i Maverick sembla que han sortit millor que Marc Márquez, a veure com queda en aquesta primera curva, sembla que és Maverick el que va líder, Márquez es queda en la tercera posició, ara s'ha colat, no sé si és Dovizioso, Márquez a la segona posició, Maverick és el primer i Quartararo queda en la tercera posició ara mateix a les dues primeres curves. Bagnaia era el que s'havia ficat segon. Ha sortit molt ràpid, Bagnaia? S'ha passat de frenada i Márquez ho ha aprofitat. Doncs com dèiem, aquí veiem a Maverick que intenta marcar el ritme, però Márquez molt enganxat a ell. Entenc que Márquez també voldrà ficar-se primer i tirar al màxim possible. Serà la seva basta també, la que li agrada. La que més li Haurem agrada. d'estar atents a Dovizioso, a veure si aconsegueix remuntar. Aquí tenim ara, està en sisena posició, és Miller el que va quart, i Bagnaia finalment ha quedat cinquè, s'ha quedat en la cinquena posició després d'aquesta curva on s'ha passat. Sí. Mala sortida del meu company Quartararo, O sigui, de primer a tercer, ja molt bona d'entrada, sortida. i ja és quart, Sí, és Ja és complicat, quart. és complicat la sortida per aquests pilots que la moto potser no tenen tanta potència com la Honda o la Yamaha. Que al final Quartararo va primer perquè ha sigut el més ràpid a la volta, però tampoc això vol dir que ell sigui molt bo sortint, no? És un especialista en fer una volta molt ràpida. En quan té els pneumàtics a la temperatura estable, fer la volta més ràpida, Clar. perquè ja ho hem vist durant l'any passat, sobretot. Assegurar pole o segona posició, no? Sí, sí, però després el ritme de carrera... Moltes vegades té molt bon ritme, al final de carrera arriba una mica fluix, sí que és veritat, malgasta molt les gomes. Ara veia que Quartararo té 21 anys, O sigui, Sí, és realment, jove. són dels més joves, Sí, no? Els sí, que sí. està ara mateix a MotoGP. Sí, sí, crec que fa 2 anys o 3 que va pujar de Moto2 a MotoGP directament. Veiem com Rossi està a la desena posició, a veure si comença a remuntar l'italià. No sabem quines expectatives té Rossi aquesta temporada, però complicat, no? Les expectatives de la marca, que sense dir-li a la cara, el que han volgut transmetre és
ficant a Quartararo, que l'any passat estava una satèl·lite, li han ficat una... Compte Quartararo, que acaba a la 5a posició, l'ha avançat ara Bagnaia. Li han ficat una moto oficial aquest any. A Rossi, Sí, està ara mateix al mateix equip que Maverick Viñales i Rossi. Yamaha, no? Yamaha, que sent Sí, és que oficial. de fet aquí el marca que m'he comprat respecte a Rossi posaven que le piden que cambie su estilo, pero él culpa la blandura de las gomas. Sí, siempre achicando agua, el italiano. Sí. Doncs veiem com Maverick Viñales intenta tirar, s'ha separat una miqueta de Márquez, a veure el pilot català si aconsegueix fer-se amb aquesta primera posició i avançar Viñales per poder tirar i escapar-se. De moment els dos sembla que estan escapant-se. Sí. Miller per darrere, Bagnaia quart, Quartararo ha caigut a la 5a posició i Dovizioso segueix 6è. A destacar una mica la sortida del nostre amic Jack Miller, amic d'Adrià. Sí. Adrià, que sortia 8è o 7è, si no m'equivoco, s'ha ficat tercer. No, Jack Miller ara mateix és tercer, no? Sí. Jack Miller. Això és el que t'estava dient, sí. Sí, no, sortia 5è, crec. 5è, perdó. 5è, exacte. I Quartararo, que ja és 5è, i Dovizioso, que ja ha avançat una posició, és possible que la següent ja sigui Dovizioso que avança Quartararo. O sigui, Sí, però Quartararo és un dels que crec que durant la carrera haurà agafat més ritme, anirà agafant ritme no? Sí. i anirà a més. Sí, Aquí veiem com intenta passar ara Bagnaia per l'interior, intenta passar, Bagnaia es fica per davant, Quartararo es queda amb aquesta quarta posició, Bagnaia ha trepitjat fins i tot el piano, la zona del piano, i ara és Dovizioso que intentarà passar a Bagnaia. Aguante, Fabio. Ha caigut Joan Mir, una abraçada també a la família. Desastre total a Suzuki. Volta ràpida de Viñales. Suzuki, que ha perdut aquesta warm-up per Alex Rins, i ara acaba de caure Mir. Sí, mira, aquí veiem com se l'emporten. Es queden sense... Sense res. Suzuki no té res. Compte Marc Márquez, que s'acosta ara molt a Maverick, intenta l'avançada per l'interior, així ho fa, Maverick també el torna a passar, segueix Maverick líder, ara Márquez per l'interior altre cop, però es queda de moment el pilot català per darrere. Aquí veiem la recta, ho tornarà a intentar Márquez, anem a veure per l'interior ara el número 93, i així ho fa, a veure si no es cola Maverick en segona posició, ara Márquez és el líder de la carrera. Sembla que aquesta baralla entre Viñales i Márquez pot ser la dinàmica de la carrera. Si Maverick aconsegueix ara aguantar la seva roda, podran arribar fins al final, si no, molt complicat aguantar el ritme de Márquez. Molt complicat, mira, ja només avançar-lo ja comença a treure-li alguna que altra dècima, així que ho tindrà complicat. Complicat. Per això era el que deies tu al principi, no? Intentar ser el líder de carrera, encara que tinguis a Márquez darrere, però bueno, estàs allà fins al final. Ara, si Marc aconsegueix tirar, complicat per Maverick. Aquí veiem ara que estan molt enganxats, ho pot provar Maverick potser a la recta, a veure si agafen... Ui, que bé, ara Maverick ho intentarà per l'interior, tapa molt bé Márquez. De moment segueix el pilot català líder. Un punt d'avançament clau en aquesta carrera. I Àlex Márquez és ja 17è, O sigui, sortia 21, a les seves 4 o 5 posicions ja ha avançat, Sí. Ja remunta. També que el tal Joan Mir ha caigut, o sigui, també una mica de la seva part també. Dovi va 6è igual, de moment el pilot italià no aconsegueix avançar posicions, així que ho tindrà complicat perquè si no Márquez i Maverick, o si no Márquez sol, poden tirar, Sí. A veure el ritme que té l'italià, no sabem... Bagnaia no sé ben bé fins on podrà arribar amb aquesta Ducati, fins a quin punt estarà adaptat a la nova Ducati. Crec que Dovi va caure, no, també, igual que Alex Rins ahir. Dovi va caure, sí, correcte, però en principi va ser una caiguda lleu. Bueno. I no sé... Veiem com li treuen mig segon ara Viñales i Márquez de Miller, i entre Márquez i Viñales ja 2 dècimes. I Jorge Lorenzo, que es va retirar ja? Sí, crec que sí, no? A què es dedica ara? A què es dedica ara? A ficar merda, a tornar a intentar entrar a les motos... Ficar merda en quin sentit? A ficar merda en el sentit de que ell va dir que, en principi, els motius del qual ho va deixar va ser perquè va dir que tenia por, li havia agafat por a les motos. Ah, sí? Sí, a la competició. I a causa d'una lesió o alguna cosa? No, a causa de caigudes, de lesions... Paranoies una mica. Al cap de 2 mesos és provador de gomes de motos i farà qüestió d'un mes, va dir que la seva decisió és el 2021 intentar entrar una altra vegada a la gent que es retira, torna, tipus Fernando Alonso o aquesta gent... Ui, compte Márquez, que ha tingut un susto ara. Em sembla molt interessant perquè durant tota la volta Márquez, com que li treu més de mig segon, i després Maverick sembla, aquí veiem, com remunta en l'últim parcial gairebé 3 dècimes. O sigui, l'últim parcial li va millor a Maverick, de moment. Però veiem com Márquez durant la volta ha arribat a passar
fins i tot mig segon per dalt, 6 dècimes, i al final Maverick s'ha acostat, també ha tingut un petit susto Márquez a la curva, a la penúltima curva. Porta dos voltes... Ui! Marxa Márquez! Márquez se'n va fora, no cau, però ha sortit del circuit, intentarà tornar el pilot català, no sabem què ha passat, no ho hem vist a la càmera, però Maverick ara és líder i Márquez caurà a la amb el seu germà. 7a posició. Hòstia, va pitjor que el seu germà. Mare meva, de cop estàvem parlant de que li estava remuntant i de cop Marc Márquez ha sortit fora del circuit, s'ha passat moltíssim. Mira, la salva, la de sempre. Ha salvat la caiguda, però ha caigut a la 18a posició, si no he vist malament, eh? I ara sí que comença la bona, la carrera bona, la que volíem veure tots. Ostres. La No remuntada. està clar què ha passat, no? Realment, perquè No tampoc s'ha passat, o sigui, ningú ha salvat una caiguda i finalment ha aconseguit mantenir-se sobre Però la vull dir, no és moto. el típic que l'ha molestat algú. No, anava realment. sol. Anava sol, no sé si li ha marxat la li ha- roda davantera, però... Sí, té pinta que li ha vençut el tren davanter, se li anava al terra la moto i Això anava a dir ara. com és Marc Márquez, Marc Márquez una altra vegada el torna a salvar. Està Márquez 7è i Àlex 17è. Veurem si aconsegueix remuntar. I ara Maverick, líder en solitari, Miller segon i Quartararo, com dèiem, està tercer. L'Àlex ha fet ja la típica de deixar passar el germà gran, que és el que feia jo quan jugava a la play amb un germà. Jo quan un germà, o si no em pagava. O sigui, jugàvem junts a un joc de cotxes a la Nintendo 64, però jo l'havia de deixar passar a ell. Si no, aquell dia jo no dormia. Corrava, Que, evidentment. I és una mica el que ha passat ara amb els germans Márquez. Doncs a veure si Miller i Quartararo són capaços d'arribar a Maverick, seria interessant. Márquez, no sé si és una altra repetició, no? Està intentant passar per l'exterior a, no sé si era Zarco. Interessant que Zarco estigui en la 15a posició, un pilot que l'any passat també estava sempre entre els 6 primers. Molt bon pilot, però si no m'equivoco... Molt boig, un francès, Adrià, un altre francès. Si no m'equivoco va canviar de marca, està una satèl·lit ara i òbviament no li està funcionant les coses. De què depèn que estigués en una satèl·lit o estiguis en una primera marca? D'aquest fitxing del teu rendiment de l'any anterior? És com està el Barça o l'Espanyol. Però el Barça està primera perquè ha sigut millor i l'Espanyol estarà segon l'any que ve perquè ha sigut pitjor. Vull dir, hi ha un rendiment allà. Vull dir, a les motos és així, realment? Evidentment, sí. O sigui, si tu dones un mal rendiment, imagino que et fan fora, no? I poden fitxar. No sé com van els contractes. Perds el contracte igual, no? Però sí que canvien bastant. Entren noves promeses... Exacte. Com l'Àlex, en aquest cas, com l'Àlex Márquez, que jo crec que el d'avui és un accident. No crec que estigui, durant la temporada, estigui en les últimes posicions, no? Bueno, algú va haver-hi o algú ha d'haver-hi quan tu firmes amb un pilot, no ha començat el Mundial i ja l'estàs fotent fora. Sí, o sigui, sí, això és una mica raro. Sí, algú deu haver passat. Márquez està en la 14a posició. 14a posició, ha passat a Smith i ha passat a... no sé si és Nakagami o Nakagashi. La juguem? Nakagami, Nakagami m'agrada. Nakagami està bé. Molt bé, sí. m'agrada. Veiem a Viñales a la primera posició, Quartararo ha avançat a Miller i Bagnaia segueix quart. Aquí tenim Quartararo, molt bé per l'interior, intentarà buscar ara a Maverick, que està gairebé a un segon, si no m'equivoco, i a veure si, com dèiem, el de Yamaha aconsegueix seguir amb aquest ritme o Quartararo s'acosta. Aviam si tenim la sort de que Quartararo s'acosti i aturi una mica el ritme Maverick Viñales. Ara veiem la repetició de Márquez, que ho torna a fer, torna a salvar alguna cosa impossible, la moto al terra. Sí, la veritat que sí. La torna a aixecar, no sé, aquest noi és espectacular. Bueno, sí, estem veient aquí, sembla que ha sigut la roda al davant, no, Marc? No sé si... Mira, els graus... 67 graus. Bueno, no sé. Almenys ho ha salvat almenys i el veiem que està 12è, ha avançat ara a Zarco. Segurament arribarà entre les 6 primeres posicions, no? Tranquil·lament. Pot ser? Segurament arribarà. A no ser que hagin marxat molt, jo crec que entre les 6 primeres pot caure. Dovi li costarà, però sí. Estic veient que Dovi tampoc està oferint res, o sigui, no està avançant a ningú. Està en aquesta 5a posició, que és com estava. El senyor Rossi tampoc li deixarà res fàcil. Segurament. Bon duel, perquè arribarà a Rossi, Inclús una miqueta de a Rossi arribarà, una miqueta li queden 4 posicions per arribar a Rossi. Una bona patada d'aquestes que té Karateka Rossi. Sí. Recordem que tenim obert el xat de Twitch, estem incitant a que jugueu a dir realment qui està bevent gin tònic, qui està bevent aigua. És una competició molt... igual més interessant que no la de Maverick Viñales. I ens ha comentat ja Joel Romeu. Joel Romeu 7 comenta que gas. Ell diu gas en majúscules. És una mica l'argot aquest dels motociclistes, no? Gas al... Gas. No, ell diu gas. Joel Romeu, que ens està veient, una abraçada des d'aquí al Joel. Quan fa que no el veus tu, el Joel? Bueno, fa tant.
Com que no fa tant? Fa uns mesos. Sí, fa 10 anys que no jugues al futbol, tio. No, vaig quedar amb ell abans d'ahir. No, els veure, fa alguns mesos el vaig veure, sí. Sí? Sí. Molt bé. Sí. Pues ja l'has vist abans que jo. A mi no em Ah, parla. no? Em parla, però no el veig. Bueno, almenys ens mira a Twitch, que ja és més que molta gent. Sí, això sí, això segur. porta. Tenim a 3 aquí a la sala i a Joel. Ara mateix hi ha 5 viewers, un sóc jo, l'altre és el que està produint el vídeo, l'altre és Joel, així que Ja, Joel, que es manifestin, si t'estimem, ara volen, mateix perquè- t'estimem, Joel. Doncs segueix Maverick, ni puja la distància ni baixa tampoc, està un segon exactament a 0,9 i veurem si Quartararo agafa més ritme i pot arribar a la Yamaha de Viñales. Per darrere està Miller, Bagnaia quart, Dovizioso cinquè, Pol Espargaró sisè, Morbidelli setè i Rossi vuitè, que és el que volem on arribi Marc. A mínim que arribi a la vuitena posició i hi hagi aquest duel entre l'italià i el pilot català, Ara s'ha començat a tascar una mica Márquez. I veiem aquí ara Quartararo ha remuntat 7 dècimes, està a 2 de Maverick, Miller està enganxat a Quartararo també, o sigui que la carrera promet, Jo crec que poden arribar al final amb bastant emoció. Jo vull aprofitar aquest altaveu que tinc ara mateix a Twitch i és per demanar qui està al menjador del Mala Idea que em porti, sisplau, una cervesa freda i si pot ser oberta. O sigui, jo valoraria molt que la cervesa, si me la porteu us estimo molt, però si pot ser oberta millor, perquè jo si no tinc un obridor no sé obrir la cervesa. I ara el meu company Adrià m'ajudarà una mica amb l'anglès. Sí? Els pneumàtics... Ojo, això de slick a mi no em miris, S de... No, que estic llegint slick, H, slick, no, tio. I veiem a Márquez com avança a la 11a posició, nois? És pneumàtic, això, segur? És La pneumàtic. HS? La H és el davanter, però que serà mitjà. Mitjà, hi ha una Sí, paraula en anglesa que es digui mitjà. O blando Bueno, i duro. hi ha hagut una avalanxa, hi ha hagut una avalanxa al xat, o sigui, això és una cosa que no s'entén. El Joel diu que jo haig de deixar la birra perquè estic treballant. Bueno. Va. Molta sort, amic. L'Òscar està fent una aposta que es diu Ian Gin Tonic. Gràcies, Òscar, per aquesta cervesa. Cerveseta? Ja hashtag? Ja hashtag? No. Bueno, de moment 1-0, Òscar Boni està dient Ian G. Pot ser Ian Gay, No, això no. Ian Gin Tonic, no? No, això no, això no. I Van Sedano diu que volem apostes de com acaba la cursa. Amb el Ostres. tema de Marc Márquez, sobretot. Jo diria que Heu de fer arribarà pronòstic. fins a la sisena, cinquena... Bueno, és que queden 17 voltes, I 17 voltes són molt. I com va ara mateix? No sabem les distàncies. 11. Realment no sabem les distàncies que n'hi ha entre... Clar, exacte, és que del 6è o 7è al 8è hi ha una barbaritat de distància. Mira, aquí veiem, de Rossi al grup davanter, entre cometes, hi ha molta distància. Ian diu 6è. O sigui, això Sí, jo has de arribaré dir un número. 6è. Marc? Jo... Sisè... No, setè. Compte Quartararo per l'interior, s'ha passat Maverick a l'última curva del circuit, també l'ha avançat Miller, es fica Quartararo primer, Miller segon i Maverick Viñales cau a la tercera posició. Bueno, ja està Fabio aquí, No sé què li ha passat a Maverick perquè estava a un segon, de cop a la volta anterior s'ha ficat a 2 dècimes Quartararo i ara s'ha passat a la curva A la i última curva, i està tercer ja. Última curva molt històrica, on Rossi fa mig caure a Sete i Bernau en aquell gran mundial. I ara, el mateix, a les dues primeres voltes, Márquez... Compte que Márquez li costarà en Petrucci, Crec que ho tinc del pneumàtic, tio. Sí? Pneumàtic o duro o blando. Duro o blando o intermedio? Pues això Ja no sé. intermig. No? Això ha de ser O és soft. només a Fórmula 1? Soft és el blando, tio. Soft és blando. El otro és el duro. Però height, duro? No, el duro deu I ser... l'Slick aquell que era? El soft. Slick no, soft. Ficava Slick allà. Pues el slick, sí. Però bueno, he quedat bé amb el que he dit, així que ja tirem. No, almenys. Lo tenemos. Recordem que Tito Rabat és setzè. O sigui, una cosa que no li interessa a ningú, però Qui era aquest? Tito Rabat és setzè. Bueno, jo tinc una... No, Tito Rabat t'interessa. Tu has de dir també els catalans, els espanyols, els de tal... Has de Àlex dir... Espargaró, out, que no... Sí, no, fa 20 minuts que ha passat això i no han dit res, perquè realment... Àlex Espargaró... Sí, Pues hi ha 15 ara. Ha caigut. No, Pol. Posava crash. Ui, mira. Aquí veiem la repetició de quan Maverick s'ha colat en aquesta última curva del circuit. Bona moto, la de Maverick. Guapa, Està xula. Comentari de qualitat, Márquez està desè ja, ha passat a Petrucci. Queden 2 posicions per arribar a Rossi. No digo más. Què creieu que passarà quan arribi a Rossi? Que li traurà les pegatines. Sí. Tu què creus? A mi no m'ho he preguntat, però jo crec que Marc Márquez serà quart. Quart. Sí. És que hem canviat de tema... No, però jo dic que he fet la porra a tots i em quedava la meva, volia dir. Quedarà quart. Aquí veiem Márquez de la posició 10, crec que al 9è hi ha 1 segon i 7 dècimes. Correcte. I acaben de marcar la pissarra. Arribarà segur
Home, però veurem. El que triga 15 voltes. Mira, abans teníem el debat, quan ha començat la carrera Sí? de Moto2, si era més llarga o més curta que la de MotoGP. Aquestes són 25 voltes, Ha sigut Ho 25 tenim a voltes. baix a la dreta, posa 11, la volta 11 abans de han 25. sigut 23, 23, si no 23 m'equivoco. a Moto2. És un circuit llarg, no?, si no m'equivoco, aquest, d'un minut 50 o 45, per allà anirà, Sí, bastant llarg, però bueno, també cal recordar que hi ha circuits al Mundial com el de Qatar, que són 2 minuts Sí. 30... O Per volta. Sí, per El de volta. Losail, no?, el famós de Losail. Com m'agrada aquest circuit, mare meva. Quantes carreres he guanyat allà a Méndez, a la Plate, i tu? Que poca vergonya. A Catalunya guanyava ell, però bueno, a Losail guanyava jo. Seguim aquí amb Quartararo líder, Miller a mig segon del francès i segueix Viñales en tercera posició, però no aconsegueix arribar a la roda de Miller. Li està costant a Maverick aguantar aquest ritme. Per darrere venen Bagnaia com abans, Dovizioso cinquè igual i Pol Espargaró, que es manté en aquesta sisena posició. Jo per Pol Espargaró no donava ni un duro i bueno, aquí està almenys. Sí, lluitant amb una KTM que realment tampoc són No són bones. Una gran marca. No. Aquí a MotoGP. Sí, bueno, a Sí, les inferiors sí, però aquí... I molt bé, molt bé. Si el fitxa Honda, esperem un pilot català, ja estem una mica cansats de Marc Márquez, aviam si un altre català que doni la cara, també. Sí, sí. El pròxim pilot que haurà de passar Márquez, crec, mira, volta ràpida de Márquez, 1:38.3. Pues aquí tenim més o menys, Doncs no està- deu ser d'1 minut 40 la volta. No és tan llarg el circuit. No, no és tan llarg. Jo pensava que era de 1:50 i hem baixat 20 segons. Veiem Márquez, crec que és Oliveira, pot ser el 9è? Olivetti anava de jo, així que Oliveira sona millor. Jugat de bon test, Adrià. Home, això ha de ser italià, no? I... Ho tenim aquí, És paisano, és paisano. Està aquí. És Està portuguès. amb Simón. És portuguès? Està amb Simón. Portuguès. No havia vist mai pilots portuguesos fins Bueno, avui. suposo que la península té bons pilots. Realment, teniu alguna, vosaltres que segueu més les motos, alguna explicació per què hi ha tants pilots espanyols bons Sí. i italians? Hi ha Quin motiu hi ha? Molta bona cantera en el sentit de... Però per què és més fàcil aquí ser bon motos i no a Perquè Hongria? un, Per què? hi ha molts circuits de molta bona qualitat. Vale, hi ha més cultura ja de motos, hi ha més circuits. Més important que això, per la cultura, hi ha molta bona promoció de motos petites, o sigui, d'infantils, cadets, hi ha molta bona escola, el RAC té un molt bon campionat, que és el campionat patrocinat. I bons pel RAC. entrenadors i... no? Bueno, al final hi ha una bona, el que tu has dit, molt bona cultura de les motos que ha anat seguint, ha anat progressant. Clar, és potser i això de, Sí, com és el, molt curiós, realment. com el Sembla bàsquet. que- Als Estats Units, per exemple, és millor el bàsquet i el béisbol que el futbol, perquè, Sí. bueno, imagino, que compta Márquez, Mira. que ha passat a Oliveira, gairebé el toca, i ja se'n va per Rossi, el deu tenir a un segon o així, i ja va pel pilot italià. Ui, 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 ui. Aquí comença ja Aquí el que ens comença. pot agradar. Rossi, jo crec que no té moto per parar a Márquez, l'únic que podria fer seria tapar-lo i frenar-lo al ritme que porta. Bueno, aviam, no té moto en té quan té els dos companys d'equip, primer i això és veritat, segon. però, O sigui, però moto si ja en té. porta 2 anys Rossi, que la moto no és igual per ell que... Que no té edat, bueno, pues podríem entrar. Jo repeteixo, el culpa la blandura de los neumáticos, tío. Ja. O sea, al final... Ah, bueno, no sé. Y Però no serà, no si és ell, no? Si no, los neumáticos será el cogiendo donde ha dormido esta noche. O sea, siempre será culpa de otro. Joel Romeu 7 diu patada. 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 Se viene. Ojalà. Seria divertit. Rossi està a 3 segons del grup capdavanter i Quartararo, que és el líder de la cursa, està a 1 segon i 2 dècimes de Miller, del pilot Mira, australià. Rossi el Compte, deixa passar. Què ha fet Molt bé, Rossi? Ha molt deixat bé, passar a Rossi. Márquez. Bé, Acaba de Rossi. deixar passar a Márquez a lo yo no quiero problemas aquí. Mare meva. És mi bro. Hòstia, però que això vaya merda acaba de fer Rossi, tio. Igual es vol enganxar la roda i arribar al grup capdavanter, saps? Hòstia. No, pot ser que ara Márquez té quasi 4 segons per avançar a Morbidelli. Pues res, s'ha acabat la carrera, S'ha acabat la carrera perquè... 4 segons. Quartararo, no té pinta. Quartararo va líder, Ai, segon i mig. i Márquez està, bueno, gairebé 4 segons del grup capdavanter. Veurem si arriba. Jo crec que arribarà, però no donarà temps, no, a que avanci a tots aquests pilots. Arribarà, tots no, però el que poder... Compte que Pol Espargaró ho intenta per l'interior, passant a Dovizioso, el pilot italià cau a la 6ena posició i la KTM de Pol Espargaró ja està 5ena, Home,
comptant que pot treure quasi... Uah, mira la recta, ara Dovi ho intentarà un altre cop, a la recta la Ducati ha avançat a la KTM, compte que es poden tocar per l'interior, Dovizioso per l'exterior, Pol es queda cinquè, ara el pilot italià, i a la següent curva ho pot provar Pol, no, de moment segueix cinquè, Dovizioso, sisè, Pol Espargaró, i molt a prop està Morbidelli. És a dir, en quant a estètica, la millor moto quina és? El Méndez, que és molt d'estètica, el Méndez sempre que parlem de futbol parla de la samarreta, les botes. Quina és la millor moto? A mi, personalment... Per mi és l'Espargaró. O sigui, l'Espargaró. em sembla la més guapa. Em sembla la més guapa. Está chula. A mí Es la que está más guapa, la tío. Yamaha Monster con el toque así fosforito de Rossi Sí, me está chula. me ha pegado bastante. Tiene cosas. El Monster Sí. me gana. Sí, sí. A mi potser la de Quartararo m'agrada perquè és diferent a gairebé totes. Sí, el color aquest... Sí, no sé si... Ai, s'ha passat ara Pol Espargaró, es pot tocar amb Morbidelli, Morbidelli intenta avançar-lo per l'exterior, ara molt bé Pol defensant la seva posició, continua ara el pilot català en sisena posició i setè Morbidelli. Seguint amb aquest... O sigui, amb això, Sí. la Suzuki, que ara ja no hi són. La blava, eh? La blau fluix amb el Suzuki de color Què vols dir que ja no hi són? groc. Ja no competeixo, Bueno, Suzuki? Rins va caure ahir i no corre, i Mir ha caigut a... Vale. Una abraçada per Mir. Sí, els dos pilots. Crec que Rins és català. Rins és català? I No. Mir, o de Mallorca, Rins. No Bueno, sé. al final, països No sé, catalans. bueno, Al final, països catalans, Sí, sí. al final tot queda a casa. Bueno, Viñales és català. Sí, Viñales. Que abans Sí. estava- Dovizioso avançant ara a Bagnaia, cau a la cinquena posició Bagnaia, quart Dovizioso, a veure si aconsegueix arribar a Viñales i intentar competir una mica la carrera, que Quartararo ja està a 2 segons de Miller. A tot això li va espectacular a Marc Márquez. Márquez que a 2.5 de En la una- setena posició, ha en una remuntat volta, un segon un i una dècima, eh? Sí. O sigui, i va baixant, eh? Cada curva que fa, mira, ja està aquí. Ells s'estan barallant, estan perdent temps, estan avançant i Márquez va com un bitxo. Sí, bo, si segueix així, Primer. pujo la meva aposta i quedarà segon. O sigui, primer no, perquè Quartararo ara té un molt bon ritme, està a 2 segons, molt difícil que se li remonti a Quartararo 2 segons quan queden 11 voltes, I però fent bueno. volta tras volta, millor que Interessant el perquè has segon. dit tu que Quartararo mai havia guanyat a MotoGP Correcte. i podria ser la seva primera victòria a la categoria absoluta. La nostra primera carrera i la seva primera Perfecte. història. Seria història. Jo tinc una pregunta des de la incultura màxima del motociclisme. La moto de l'Àlex Márquez i la moto de Marc Márquez és la mateixa, idèntica? No, canvien moltes coses, cadascú... O sigui, són Honda i imagino que tenen És el mateix motor, no? el Però mateix- cada equip té... el mateix la motor, seva- les mateixes peces, la mateixa aerodinàmica, l'únic que cadascú, els reglajes, diguéssim... Vale, depenent si ets millor amb una cosa o amb cada l'altra, marxa, moltes coses, però cada marxa la pots fer més llarga, més curta, Vale. la frenada que I sigui... això ho adapten al pilot, Sí, no? això ho adapta el pilot a les seves... Al seu... Perquè al final el que vull dir és Marc Márquez estava pitjor que Àlex Márquez Sí, i en sí. 5 minuts i ara li està fotent, bueno, un va 15, l'altre va 8è. Sí, sí. Correcte. Vull dir, per què? Perquè- Realment és molt millor la moto de Marc. La moto, contra a peces, pneumàtics, tot això és la mateixa, l'únic que cadascú l'evoluciona. Marc Márquez ja és com si dormís a sobre. Li va sola, no? Com si dormís a sobre la moto. Exacte, ara veurem el pas de línia de meta quan està Márquez a 1 segon 4, eh? Un segon punt 4. Eren 4 segons. O sigui, en dues voltes està 6è segur i a partir d'aquí a veure sí. quan remunta, però Quartararo a 2 segons i mig de Miller ja. Molt bé Quartararo, Bagnaia havia caigut a la setena, ha aconseguit ara passar un altre cop a Morbidelli, ha quedat Morbidelli setè, Bagnaia sisè i Espargaró cinquè. I ja està a roda. Márquez Sí, està... en aquesta volta pot inclús avançar Morbidelli, un segon punt 1. A veure si el pilot català... Ara el seu seria descansar, entrar a roda Morbidelli, Sí. fer un mitja volta, dir... Uf, és que si remunta això és una passada, eh? O sigui, em recorda aquella cursa, crec que era quan Márquez estava a Moto2, que abans era 2.50, no? Quan es juga al Que Mundial... el sancionen i el fiquen últim i acaba guanyant la carrera, no? Sí, sí. Bueno, no sanciona, es cau ell, trenca la moto, entra a canviar, li estan Exacte. reparant mentre els altres estan donant la volta i ha de sortir últim. Tenim preguntes del xat respecte al tema que jo estava tractant, que era el tema de dins del mateix equip, no? En aquest cas Honda, cada pilot, la seva moto com funciona. Pues el Joel amb aquest tema pregunta si tenen mecànics diferents. O sigui, són els mateixos mecànics Sí, d'un i de són l'altre. diferents. Són diferents. I adaptats una mica Cadascú a té el seu equip. l'habilitat de cadascú. Òbviament són germans i totes les coses bones que tingui Marc Márquez li donarà al seu germà. Imagina't. Joel diu, són com dos equips dins de Honda. Com aquell qui diu, Correcte. m'agrada. Sí, Sí. per entendre'l, ells dos és l'excepció, com aquell qui diu, perquè són germans i, òbviament, tu ajudaràs a ton germà, perquè el que vols és el millor. Però si està... Però què pesa més, el negoci professional o la família? Clar, Bueno, aquest és un dilema, jo tio. crec que pesa més la família,
però igualment ell sap que el seu germà no és ni la ungla petita seva. O sigui, No, està clar, evidentment. jo sé que O sigui, al ell- final el pilot és el que més Claro, importa. Ell sap que encara que el seu germà tingui millor moto, el passarà i li traurà l'enganxina. Bueno, nois, tenim a Márquez ja a roda de Morbidelli i molt a prop està Bagnaia, així que Márquez, jo crec que arribarà a la segona posició. Creieu que arribarà a Quartararo? Queden 9 voltes. Segona posició, has dit. No, segona posició. segon, Si no cau. Si estan aquí. O sigui, els té aquí a tots. Jo crec que quedarà El tercer. ritme de Márquez és una passada. Crec ara mateix. que quedarà tercer. Una altra errada tindrà segur Márquez. Clar, la cosa és que es pot precipitar, Sí. però és que aquests dos els passen aquesta No, volta. que ja està, Quan mira. quedin 5 voltes estarà segon. Aquí tenim a Per Márquez que ho l'exterior, intentarà per l'interior, no, ara Morbidelli intentarà defensar aquesta posició, no sé si s'han tocat, el passa per l'interior, pot avançar també a Bagnaia, de moment no, de moment es queda a roda de Bagnaia i en una o dues curves intentarà fer aquesta adelantada. Segurament ho intentarà a l'última curva. Aquí ho tenim ara, es fica per Molt bé, l'interior i ja Ja està en està. cinquena posició Marc Márquez, no, ni s'ha- sisena posició i el següent podria ser Pol Espargaró. Ni s'ha esperat a estudiar-lo, eh? Que Ha de viure l'espai. I ara Morbidelli aprofita i també avança Bagnaia. Bagnaia ho intenta per l'interior. Compte aquests dos pilots, que a mi m'agraden molt, són bastant agressius. No sé si hi haurà una lluita aquí per aquesta posició, eh? Mira, passa... Home, és I cert veiem. que a l'entrebanc aquest de Marc Márquez, no? que ha passat d'anar primer a anar 20è, ha donat molta xitxa a la transmissió i a la carrera en si, perquè realment tenia una pinta de que li estava fotent 2 segons, 3 segons. La cosa estava acabant. Veurem si Dovizioso és capaç de donar guerra a Márquez amb la Ducati. La KTM de Pol Espargaró és molt difícil que aconsegueixi aguantar. Massa està fent, jo crec. Sí, massa aquest està home. fent. I veiem com Quartararo la distància que li treu a Miller, molta distància. Bueno, veurem Márquez quan tarda en passar a Pol o a Dovizioso si no té cap errada, i a partir d'aquí la lluita amb Maverick i Miller, que hauria de ser més complicada. Molt bon grafisme el que estem veient ara. No l'he vist mai aquest. O sigui, realment et posen les posicions i una mica la distància, no?, en proporció entre Ara mateix, nois, Quartararo de Miller, que és el segon classificat, està a 3,6. És gairebé impossible, no?, que Márquez, arribant allà, pugui remuntar Clar, veient això. les distàncies, si les distàncies són reals, és gairebé impossible, perquè estem parlant de... Sí. Igual 6... No, més segons, sí, segurament. Són segur, 6 segons. 5 segons, sí, segur. Segur. Però bueno, jo ja m'espero de tot. Queden 8 voltes per acabar el circuit de Jerez, aquest primer circuit de temporada. Márquez, si és intel·ligent també, jo crec que si arriba a la segona o tercera posició Un pòdium, jo crec que el es signarà, calmarà, tal perquè com ha 20 començat la... punts a 5 de Quartararo no hauria de ser un problema. El problema era si quedava 11 o 12. Correcte, i entrant al pòdio que tindria, si no m'equivoco, el primer classificat 25, segon 20, i estar-se i després 16. 16. O sigui, Si no ha canviat, són 16, segur. només començar ja unes 16 punts, ell sap que Ara veiem com ja li costa més arribar potser a la roda de Pol i de Dovi, encara que jo crec que arribarà, però que ja li està costant més, perquè no estaven tan lluny i no ha sigut cosa una volta, sinó que ja ho té que treballar més amb aquests dos pilots. Veurem. Espectacular com arriba cada frenada Marc Márquez. No, sí, derrapa totes les rodes, o sigui, jo no Sí. sé ni com aguanta sobre la moto. Mira, entren ells superrecte i Marc Márquez va creuant la moto a totes les curves. I ara sí que el tenim ja a roda de Pol, en qüestió de 2-3 curves intentarà aquest avançament. No sabem ben bé si esperarà al final per adelantar també a Dovi o Ara mateix com qui ho està farà. avançant Pol Espargaró, o sigui, diu, sé que passarà, o sigui, sé que això és una cosa Jo crec que passarà. Rossi ha fet això, per què la vull liar? Per què sofrir, no? No quiero salir la notícia. Sí, exacte, no vull que em faci un avançament... Una mica com l'Espanyol, Mira, no? mira, O sigui, mira, si parlant de comencem a Rossi. posar- Rossi fora, Ja està, Rossi està fora de la cursa, ha sortit el pilot italià, no sabem què ha passat, no hem vist cap repetició, no ho hem vist en directe, i el pilot italià està fora. Anem a veure si Márquez ho prova ara per l'interior, Una altra així ho vegada, fa. on ha avançat Anem a la veure Bagnaia. Pol, es passa una miqueta també, Marc Márquez, a veure si el pilot Ui. de Honda ho aconsegueix, així ho fa. Pol. Està en cinquena posició, cinquè, no, ara? I Sí, sí. quart és Dovi. Sí. Veurem si amb aquesta mateixa volta ho intenta amb Dovi o espera potser a la recta per la següent curva, no ho sé. Pol ha vist les enganxines de Marc Márquez i ha dit aquest senyor, ja està, l'any que ve li he de xupar els peus, així que el deixo passar. Exacte. Li fot 6 segons, Quartararo a Marc Márquez. 6 o sigui, segons? realment.
A Márquez, és això. quart- Quartararo no. Estan posant la diferència entre Quartararo i el cinquè, que en aquest cas és vale, Márquez. ok. Són 6 segons. Ostres. Bueno, el que havíem dit abans, una miqueta. S'està sí. escapant de Miller. Miller... Mira, aquí veiem ara Maverick com intentarà passar el pilot australià. Maverick es fica en la segona I Marc posició. Márquez també a I Márquez Dovi. adelanta Dovizioso. Han estat a punt de tocar-se el pilot català i l'italià. Márquez entra a línia recta en quarta posició. Maverick, l'altre català, està en segona. Jo he dit quart, Jo he dit Marc Márquez quart. L'Ivan Seda no sé el que preguntava. Ell no ha dit res. O sigui, realment, tu quan preguntes una porra has de dir la teva porra. Ell Mira no ha dit res. Mira l'equip com celebra la Ara mateix remuntada de ja és Márquez. quart, Ivan, que és de Márquez o de Rossi? Bueno, que ho digui ell al xat. No parlaré jo per ell. Jo crec que no és gaire Rossi, eh? No? Hater? Ell sent italià com és, ell nascut a... Sí. A Torregrossa, Napoli. Doncs veiem com Márquez també està apropant, que pot quedar un bon final de cursa, està apropant a Dovi i al Pol Espargaró, a Miller i a Maverick. A veure si ell avança aquests pilots i queda una lluita per la tercera posició o quarta una mica L'única lluita aquestes 6 últimes voltes pel sí, mira, podi. estan aquí els 5 junts. Veurem si arriben bé Dovizioso. Em sembla molt estrany que Dovizioso, potser la moto no li tira més, em sembla molt estrany que Dovi, en el moment que Márquez estava fora, no hagi fet una arrencada i hagi intentat anar directament a per Quartararo, que estava a prop, estava realment, o Miller, no sé, perdó, Maverick. Em sembla molt estrany que el pilot italià no hagi tirat. Porta molt dolent, el cap de setmana és bastant dolent, de Dovizioso, igual també la moto no està en les seves millors condicions perquè no han tingut gaire temps per preparar-la amb tot això, i tampoc el circuit no és un dels circuits, com veiem, tota l'estona són moltes curves una darrere l'altra. I aquí va Márquez per l'interior intentant avançar ara a Miller i es fica ja en tercera posició Marc Márquez i entra a la recta anant a per Maverick Viñales, que el té ja a 4 dècimes. Veurem, quedaran unes 4 voltes. Ojo, Miller ara per l'interior, al final de la recta. Es poden tocar, Márquez es queda a l'exterior, s'ha d'aixecar la moto. Miller es queda tercer ara. Márquez altre cop per l'interior. Va a veure si el pilot català aguanta aquesta posició. Ara sí, Márquez es queda per davant i intentarà buscar a Maverick i Dovizioso per darrere. I Pol es queda a roda de Miller. Aquesta lluita queda molt... Arriba Márquez. Arriba on? Arriba a Quartararo. A 5 segons, Està, 5 segons, punt 7 en total. 5 segons, 5 voltes queden. O sigui, ha d'anar segon per volta. És impossible. Jo crec que és impossible. Sí que és veritat que la moto de Márquez tira moltíssim més, però amb la lluita que ha de tindre amb Maverick, que Miller no li ficarà fàcil... És cert que les últimes 4 voltes li treia 6,7, li està traient ara 5,5. Realment, amb 4 voltes li retalla... Clar, però és que queden 5. Hauria d'anar a segon per volta. Si no tingués a Viñales, jo crec que podria arribar, no a avançar-lo, però arribar ja està un segon, Molt complicat. Ara, clar, ara s'ha de lluitar aquest d'avançament, però ja et dic, és que mira, si és que en un parell de curves el té, està a la roda. Doncs veiem aquí ara Marc Márquez ja està a la roda de Maverick Viñales, 5 segons separen a Quartararo de Viñales, 5 voltes són les que queden, veurem si el pilot català Marc Márquez aconsegueix arribar o que hi hagi una errada de Quartararo amb els nervis, primera victòria a MotoGP, no serà fàcil tampoc pel noi. El que jo no entenc, nois, perdona, Marc, és que realment per què influeix tant el jugador? O sigui, veiem que Quartararo va primer, té 21 anys, Viñales també és jove, Marc Márquez és jove, o sigui, si et fixes, la pole són molt joves, Rossi, que és una mica el pureta, no?, ha caigut. O sigui, com influeix ser tan jove? No és com el futbol, que és una cosa física, o el bàsquet, o el tenis... Des de la meva ignorància, és el que t'anava a dir, des de la meva ignorància, les motos... Però tant influeix? Sí, físicament et desgasta moltíssim, són moltes caigudes, molts cops... Oi, Márquez al terra! Márquez al terra! Acaba de caure el pilot català quan estava en tercera posició a roda de Maverick. Ha caigut Marc Márquez. Mare meva, el que dèiem abans, que la precipitació i el voler anar tan ràpid. Aquí veiem l'errada de Márquez, que anirà al terra, ara veiem la repetició, estava a la roda de Maverick i se li ha... I a sobre, quan s'ha caigut, no movia el canell, igual s'ha pogut fer mal. Uf, quina hòstia. Igual hi ha hagut lesió aquí. Una bona hòstia. Mira, la moto li passa una bona hòstia. Compte que estigui bé Marc Márquez, ara veurem, sembla que sí. Ara la mà, com que no la pot moure. Hòstia, el que dèiem, que era millor guanyar uns puntets avui, imagino que volia aquesta segona posició, però... Mira, sempre de l'equip de Marc Márquez. O sigui, un tio que competeix va segon i es cau així, mira, el meu equip. Sí, no, o sigui, tu si caus, això és Márquez, has de caure així. Això és guardiolisme, tio. Però si vols un mundial,
tampoc Això, no, és que m'és igual al Mundial. No poden passar aquestes Jo vull venir a No, veure però això i passar-m'ho era bé. la segona posició, jo crec que la segona sí que s'hagués parat. Sí, s'hagués escapat de Maverick i ja està. Això és anar per la competició, per l'espectacle, i realment ell sabia que si aguantava quedava segon. O sigui, ell ho sabia. I ha volgut anar a buscar quedar primer. O sigui, o sigui, això és de carac, tio. Bueno, Això és de crac. doncs aquí veiem Márquez una mica enfonsat. Això és corefisme, el que ha fet Marc Márquez avui. Doncs ara Viñales està en solitari a la segona posició, a 4.9 de Quartararo, que és el líder de la cursa. Queden 3 voltes i queda una bona lluita a la tercera, quarta, cinquena i sisena posició. Aquí veiem com Miller i Dovizioso estan lluitant per aquesta tercera posició i per darrere Morbidelli i Pol Espargaró lluitant per la cinquena. Ojo que no s'hagi fet mal Márquez al canell, el veiem... Compte, la setmana que ve hi ha cursa, ara és per això més deia. seguit i la setmana que ve hi haurà cursa. està al Esperem que estigui bé. 100%. Ja tenim a Rins fora. Esperem que Márquez estigui bé. Tornem a veure la repetició de la caiguda. Estava a roda de Maverick ja i quan ha fet aquest gir d'esquerres és quan se li ha anat la moto i ella s'ha... Hòstia, quina hòstia. S'ha fotut un penyado allà amb la moto espectacular. I si no m'equivoco és a la mateixa curva on abans s'ha passat de frenada. Doncs si no m'equivoco. Podria ser ser on ha anat fora, no? Sí, on ha marxat fora abans. Podria ser, hòstia. Mon pare em pregunta, no fèieu les motos? Sí, papa, sí, fèiem les motos, ara que hi ha 2 voltes, tio. Veiem l'equip de Honda com es lamentava. Veurem si Miller i Dovi ens ofereixen una lluita per la tercera posició. Aquí tenim a Quartararo molt tranquil, 3 voltes, 5 segons de marge. I el que ha passat és que a Dovizioso se li ha costat ara Morbidelli i està lluitant ell per la seva pròpia quarta posició. Morbidelli i Pol Espargaró enganxats a la moto de l'italià. Sí, jo estava pensant ara, dic, mira, se li ha quedat bé les coses a Dovizioso per entrar al podi, però és que va cap enrere en compte de cap endavant. Sí. Bueno, veurem aquestes 3 voltes si ens ofereix una miqueta d'emoció. Dovi segueix quart, Morbidelli cinquè. A veure quan passi per línia de meta si Pol aconsegueix avançar alguna posició. Queden 2 voltes només, li hem preguntat a l'Ivan que realment ell em quinava, no?, la seva porra tal, i ha contestat ja, finalment. Què ha dit? Diu, jo està aconsellat pel Busqui, pel Gerard Busquets. Va, diu, perquè et lleva amb Dovizioso o Busqui. No, diu... Busqui és de Stoner. No, el millor és que Per això va amb Dovizioso. El pronòstic el fa quan queden 2 voltes perquè s'acabi, ¿vale? O sigui, aquesta es la gente que quiero en mi equipo, ¿vale? ¿Cómo quedará el Barça? Bueno, espérate el minuto 90 y te digo cómo quedará el Barça, ¿vale? A consell pel Busqui li tiràvem a podi o a caiguda. O sigui, que aniria full. O sigui, realment... Clar. I digue'm que ho ha escrit després No, clar, o sigui, sembla molt coherent. Si ho haguessis dit fa 20 minuts, tenia molta raó, clar, dir-ho ara quan s'ha caigut, no? Pues clar. Veiem aquí la lluita ara. Pol Espargaró intenta passar... Dovizioso intenta passar Miller per l'interior, ho aconsegueix el pilot italià. Morbidelli es fica aquí. S'han tocat Morbidelli i Miller. Han aconseguit quedar-se dins de pista. Pol Espargaró aprofita aquest error i es fica en cinquena posició. A veure si l'aguanta Pol. Mare meva, jo pensava que anaven al terra els dos, Els dos al terra. Mare meva. Molt bé, Pol, que és un... Mira que jo era bastant hater dels Espargaró. Mira, tornem a veure la repetició. Aquí veiem la repetició. Miller s'intenta ficar per l'interior, però no veu a Morbidelli. I gairebé s'han tocat i gairebé Morbidelli fa la de Marc Márquez. I aquí és quan ha aprofitat Pol per avançar-lo i quedar de moment en cinquena posició. Doncs el que anava dient, jo era molt hater d'Espargarós, però té un ritme molt constant, té una moto... Pol m'agrada moltíssim més que Aleix, Aleix no sé ni on està ara mateix. Aleix a casa seva, segurament. Igual està a la Superbike d'aquella, com es diu allò? No, Aleix... NASCAR. No està aquí, no, NASCAR és de cotxes. Ha caigut Aleix. Com que ha caigut Aleix? Crashet, sí. Sí. Ui, Márquez... Doncs aquí veiem a Márquez, com se l'emportaran en ambulància, imagino, amb la mà ben agafada, no sabem si serà gaire greu, però el que parlàvem, la setmana que ve hi ha un altre cop cursa. No té bona pinta. I ja entrem a l'última. I són 12 circuits. Pot ser l'any de Quartararo? Pregunto des de... Ostres, seria bonic, tornar... Què passa? Si no està Márquez... Home, si aquest tio es trenca la muñeca un mes i mig fora... Però jo li donaria més chance a Dovizioso que... O Viñales, potser. Sí, igual. A veure Viñales com ho enfoca tot, però... Però Viñales és el que hem parlat abans, un poco pedrosa. Pecho frío, Un poco Sí, pedrosa, una mica Zaragoza, que no? anirà primer i quan quedin 3 curses es caurà... D'aquesta gent que va així, com el Zaragoza. Bueno, una abraçada dels aficionats del Zaragoza. Doncs Quartararo, que serà el guanyador de la cursa, estarà entrant ja a les últimes curves. Viñales segon en solitari, Dovizioso de moment tercer, Miller quart, Espargaró cinquè i Morbidelli sisè.
Els he vist bastant separats. No sé si hi haurà alguna lluita final a les últimes curves, però els veia bastant separats a Dobby i a Miller. No, ho tindríem així. Això es tancaria allà. Al final Dobby troba el seu podi, jo crec que és el que buscava i molt bé. Doncs aquí tenim el pilot francès a puntet ja de guanyar aquesta cursa. El que dèiem, és la seva primera victòria, si no ens equivoquem, Correcte. Marc. Entra a l'última curva del circuit i aquí tenim el pilot francès que guanya la cursa. Mentrestant veiem a Morbidelli que passa a l'última curva. Pol Espargaró, a veure Pol si pot rascar aquesta cinquena posició, a veure com acaba la cursa. No els enfoquen i acaba cinquè Morbidelli, sisè Pol Espargaró, Dovizioso tercer i Miller finalment quart. Molt bé, Quartararo. Aquí veiem l'alegria de l'equip de Quartararo, abraçant-se. 21 anys, nascut a Nissa, estava mirant la seva Wikipedia, nascut a Nissa. Muy del diablo, muy del diablo. El diablo, El diablo. Molt bé. Aquí veiem com ho celebra. A mi em sembla molt bon pilot. S'ho mereixia ja, l'any passat va fer molt bona temporada. Molt bona. Va fer poles, va fer segons jocs, va fer tercer... O sigui... Molt bones curses. L'únic que li fallava era això. Als finals de carrera el que li penalitzava una mica més, ja ha tingut una carrera. I això el Diablo mola, eh? Sí, el Diablo... Sí, sí. Aquí veiem com feliciten... Dóna una mica de ràbia feliciten... que sigui francès. A mi els francesos personalment... Compte, que Miller jo crec que li anava a fotre per darrere, eh? Sí. Semblava que estaven felicitant i arriba una moto per darrere que se'l volia carregar. Estaves dient, Méndez, algú dels francesos? Que els francesos personalment no... Però què dius tu? No soy muy de creer. No, jo realment, si n'he conegut a 20, 19 m'han malament. Malament, no? 19 no em cauen bé. Perquè no veuen al camp del PSG. No, és que eren del PSG tots ells. El que m'ha caigut bé era Era Griezmann, ens al final la samarreta de Griezmann, Adrià, Varià? Jo pensava que era d'Ousmane Dembélé o alguna cosa així. Sí. Doncs bueno, nois, si voleu, no farem el pòdio, encara que la Marsellesa a mi m'agradaria escoltar-la, eh? Un bon himne, eh? No ens agrada? A mi em sembla molt top, eh? Per fer això hauríem d'haver habilitat primer a l'àudio de la tele amb el nostre... No, però bueno, el podem escoltar nosaltres. Com el cantis tu. Bueno, bona carrera, realment, eh? Sí, m'ho he passat bé. Ha sigut una bona carrera. Sí, jo pensava això, que Márquez tiraria... marxar. Al final Quartararo ha sigut el que ha marxat, però bueno, aquesta remuntada de Marc també ens ha donat una mica d'emoció, no? Com sempre ens dona emoció el de sempre. Jo sempre, una persona que pot quedar segona i té el risc de caure però vol quedar primera... Parlant de risc, farem un risc aquesta tarda? Home, té molts números. Tenint en compte que a les 5 juga el Barça i l'alixent del Barça ara mateix és que no es lesioni Riqui Puig. Al final juga? A les 5 de la tarda juga. Però amb el primer equip, no? Sí. Ah, vale, pensava que era amb el... A les 5 de la tarda juga el primer equip del Barça i com que no té cap no interès, veurem, jugarem això. al risc. Vale. Ah, vale. Doncs bueno, nois, el podio finalment Quartararo en primera posició, Maverick segon i Dovizioso l'italià, un dels aspirants per mi al títol, ha quedat en tercera posició. O sigui que quan vulgueu, Adrià... Estava menjant... No sé ni com es diu això. L'anella. Un fruit sec com el Badulà que per €1,5 abans de venir. Jo he comprat el Marca, que el teniu aquí, el Marca i... Els cacauets aquests de puta mare. No són almendres, de puta mare, no sé com es diuen, però per això entra que no vegis. Finalment, el que estava bevent gin tònic era el Marc Méndez, tots ho heu vist, perquè ha quedat claríssim. Això si dura 5 voltes més, em demano una altra birra, ja no sé. Jo puc ni vocalitzar. Jo estic suant. Hem tingut la donació, tio, en recorda't. La donació, recordeu, heu de fer un PayPal, tio, perquè l'aire acondicionat no va. O sigui, això si dura 5 voltes més, segurament morim. A mi m'havien vengut una cosa que això... Home, això és molt de mala idea, això és molt d'ahir ni jo, eh? Hòstia, vente, tío, está de puta madre, no sé qué, aire... Haremos las motos, cerveza, no sé hielo, qué... tal, res, no hi ha res. Aire acondicionado en la cara... Cacauets de merda i el Marc aquí i ja està, i tira milles, i fes. Però bueno, amics per això. Està bé. Farem amics per això. Farem una altra de motos. Sí, m'ha agradat, eh? Sí, no, i tant. Farem motos i quan comenci la NBA ens fiquem a full, No sé dir cotxes, perquè després d'aquí una hora fan els cotxes del Hamilton. És que no m'agraden els cotxes. Ja no m'explica que és Hamilton. M'invitareu a fer la propera de motos? Si hi ha motos, hi haurà Méndez. Ho diem net. Podríem trobar hasta un busqui, a última hora. Home, és que jo el busqui a mitja carrera... Hem portat a l'expert de motos a que vingui a la sala a veure... A mitja carrera li hagués dit, tio, vine i que donés una mica el seu pronòstic, no? A mitja carrera, una mica del que ha passat i el que pot passar. Per això ho guardem per la propera, va. Vale, quedem així llavors. Méndez i busqui i marxes tu.
Correcte. M'agrada perquè quan veus que estic menjant avellana vol dir Sí, que has de parlar tu. Molt bé, això ho estem agafant. Vale, nois, doncs fins aquí la transmissió del Gran Premi de Jerez. Jerez 1, em sembla que ve Jerez 2. Sí, sí. Això no para, tio. 2.0. Guanyat Quartararo, molt discutit aquí al programa, però finalment la seva primera victòria. El pilot de Niça, de 21 anys, ha guanyat i Marc Márquez finalment, després d'una bona carrera, ha acabat caient. Això té la vida. Gràcies per escoltar-nos, al Guillem, a l'Òscar, per fer-ho possible, també a vosaltres per venir, moltes gràcies, i tornem en un proper directe, veurem si és futbol, si són motos, si és un risc, ja ho veurem, però bueno, aquí estarem, amb la idea. Moltes gràcies, adeu.